Benvinguts i benvingudes un dia més a l'Hora dels Infants de la xarxa de biblioteques de Badalona. Avui us portem un taller força interessant. Com fer el vostre propi rellotge de sol. Com sabeu, abans no existien els rellotges tal i com els coneixem ara. I com mesuraven el pas del temps? El pas de les hores? Doncs molt senzill, amb el sol. I d'aquí es van inventar els rellotges de sol. Per començar, necessitarem els següents materials. Un plat de paper, un pincell, pintura, de la que més us agradi. Nosaltres en aquesta ocasió hem escollit el color vermell. Unes tisores, un llapis i una goma. I colors. Cola és opcional, perquè els números del nostre rellotge els podem fer pintant-los o imprimir una fulla i enganxar-lo amb cola. Nosaltres hem escollit l'opció de pintar-lo, però vosaltres podeu fer el que més us agradi. Doncs comencem. El primer que farem serà protegir la nostra taula amb un cartró o paper de diari. Posarem el nostre plat a sobre i li donarem la volta. El posarem cap avall. Llavors agafarem la pintura o pintures que haguem escollit i pintarem tota la part exterior. La part de dintre, que queda rodonida, aquesta la deixarem tal qual, no la pintarem. Una vegada el tinguem ja tot pintat, el deixarem assecar uns minuts. I quan estigui sec, procedirem a fer a l'interior del rellotge. En aquest cas, com hem dit, nosaltres dibuixarem els números. Com podeu veure, hem traçat unes línies perquè els números coincideixin i hem dibuixat els números del nostre rellotge. Després aquestes línies les esborrarem i pintarem amb els colors els nostres números. Una vegada ja tenim els números dibuixats, aprofitarem abans d'esborrar les línies per fer just en el mig un forat amb les tisores. Una vegada tenim el forat, agafarem la canya i li retallarem la part que es doblega. Veieu? La retallem per aquí, just per aquí, perquè ens quedi només la part fixa. Aquesta canya la ficarem en el forat. Ho podeu deixar al sol i podreu comprovar que mentre el sol es va movent, va fent ombra en aquesta canya d'aquí. Igual que ara el meu dit ho està fent, vegeu? Però ho farà amb el moviment del sol. Aquesta ombra s'anirà movent i anirà marcant les hores en el nostre rellotge. Quan ens doni l'hora, quan ens marqui aquest rellotge de sol, ens marqui, per exemple, les 8, com ara m'heu dit, doncs podem comprovar en un altre tipus de rellotge que no sigui de sol quina hora marca i veure així si el nostre rellotge de sol està funcionant correctament. Ara nosaltres acabarem d'ornamentar el nostre rellotge. Bé, doncs així ha quedat el nostre rellotge de sol. Nosaltres hem decidit de posar-li una mica d'ornament. Vosaltres podeu deixar lliure la vostra imaginació i així crear el vostre propi rellotge de sol. Esperem que us hagi agradat i que ens envieu les vostres creacions a través de les nostres xarxes socials. Us esperem. Adeu!